el desviaren per l'Horta Sud. I amb això que guanyà la ciutat de València, la veritat, perquè ara tenen un riu magnífic, un riu verd, un riu cultural, i jo estic molt content. Però qui pergué? Qui va patir i qui sigue expropiat? Nosaltres siguem els expropiats, els poblats del sud. De fet, eliminaren pobles sencers com la Torreta. I quan feia falta una depuradora, on la ficaren? La ficaren en Pinedo. I ara som nosaltres els que tenim que suportar els mals olors del seu funcionament. Però és que a banda també tenim que suportar la pudor que fa a corrupció per culpa del cas Emarsa. Quan el port volia créixer de manera incomprensible, a qui expropiaren? Altra volta, a nosaltres, als poblats del sud, i la punta sigui arrasada pràcticament en la seva totalitat per fer el desert de la Sal, perquè després no han fet res, han fet una planura. O que li pregunten als veïns del Saler, a la gent de la Casa de Manà, què opinen d'aquesta carretera, que és la CB500, que talla la connexió del poble amb el seu port albuferenc. I com ells diuen, certament un Saler sense port és un Saler mort. I què passa amb la gent del Palmar? Que a banda de tindre els mals accessos que tenen a aquests ponts tercermundistes o entres o ixes, però no caben dos cotxes alhora, una atenció sanitària molt deficient, etc., damunt tenen que suportar, ells especialment, l'autoritarisme i el poc seny que té el senyor Alexandre. I què puc dir del nostre poble, de Castellar-lo Liberal? Que portem ja uns quants anys lluitant contra el PGU, contra aquesta agressió brutal que ha posat en evidència una realitat. I aquesta realitat que ha posat en evidència és que la senyora Barberà no ens estima. Jo ho sé molt, però no ens estima perquè si ens estimara el més mínim no hauria intentat convertir el nostre poble en la rotonda habitada més gran d'Europa envoltant-nos de carreteres. Possiblement aquestes infraestructures que vos han anomenat són necessàries, però s'han portat a terme sacrificant moltes hectàrees de fèrtil terra i expropiant cases i alqueries centenàries, transformant així el nostre horitzó històric. Ja ens han castigat massa. És el moment de començar a mimar els poblats del sud, d'unir-nos i, com ja he dit abans, de començar a construir entre tots un futur més digne.